avui donem el tret de sortida de la campanya de Poble Lliure per a la independència i volíem centrar aquest acte en dues parts. Primer de tot, una pel, amb els motius del sí, perquè creiem que la independència era l'opció més beneficiosa per als espais populars, i per l'altra volíem centrar-ho en les prioritats i els reptes que ha d'assolir el moviment popular per la independència els propers mesos, tant els d'abans del referèndum com els posteriors del setembre. Una mica en aquesta línia hem editat aquest llibret que hem anomenat 2017 Referèndum República, que podeu agafar endavant i tenim les cadires també. I bé, bàsicament centrem la xerrada en aquests àmbits. Sense més dilacions ja passaria a presentar els ponents. Primer de tot parlarà el Xavier Joan Pere, que ell és activista social i cultural, i així segur que molts d'aquí el coneixeu. Hem compartit moltes mobilitzacions en defensa del territori, els drets nacionals i socials. I ell ens parlarà una mica d'aquests motius pel sí i perquè creiem que ara mateix l'estat espanyol com a tal és irreformable. Seguidament parlarà la Laia Mauri, ella és estudiant de Filosofia i Política i Economia a la Universitat Pompeu Fabra, és el càrrec de lluita feminista del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans i ha participat en diversos col·lectius feministes. A banda, forma part de la CUP de la seva ciutat, de Badalona, i de l'Assemblea de Joves Independentistes de Badalona. Ella ens parlarà del paper de les dones en la proclamació de la República Catalana i la construcció d'aquesta. Per últim parlarà el Carles Castellanos, que està aquí a la meva esquerra. Ell és un històric militant independentista, amb més de 50 anys d'experiència, ha passat per moltíssimes organitzacions de l'independentisme revolucionari, des del PSAN, el PSAN Provisional, Independentista dels Països Catalans, l'MDT, la CUP i finalment Poble Lliure. I bé, els darrers anys ha estat participant en la creació d'aquest espai que és el Moviment Popular per la Independència i una mica en aquest espai va ser el vicepresident de l'Assemblea Nacional Catalana en la seva fundació. I bé, creiem que era una persona amb un bagatge prou interessant com per poder-nos posar sobre la taula alguns dels reptes que havíem d'assolir els propers mesos com a poble. Bé, abans d'acabar la introducció, només fer uns recordatoris. El primer és que aquest dimarts 4 d'abril a les 7 de la tarda a Tarragona es celebra una assemblea oberta d'Esquerres per la Independència, que és una plataforma àmplia que pretén agrupar el màxim de partits, entitats, sindicats, etc. que estiguin disposats a fer una campanya per la independència des d'un punt de vista que vinculi l'alliberament nacional a la justícia social. I per últim, recordar que tenim a l'entrada unes butlletes d'amics i amigues del Poble Lliure per si alguna persona està interessada en col·laborar amb el nostre partit, que les pot omplir i entregar-nos-les. I bé, jo no m'allargaré més, ja li cedeixo la paraula.